Bé, bon dia. Bé, com comenta la Laura, el motiu d'haver-los convocat és després de 6 mesos d'haver començat la temporada, doncs fer una mica de resum, valoració i atendre'ls a tots alhora i poder compartir amb vosaltres i atendre les vostres preguntes, no? Primer, una mica resumir una mica com estem ara mateix al club, com creiem nosaltres que estem al club ara mateix. Doncs després d'un any força difícil a nivell de Covid i a nivell de com va acabar esportivament la campanya anterior, dividiríem el club com a ent i després el tema de la base i el tema del primer equip. El tema de la base, la veritat que tal com vam anunciar al seu moment amb la unió amb el CB Lleida, que no tenim més que bones notícies, que l'acceptació ha sigut molt bona per part de famílies i per part de tothom, i la veritat que la sensació que tenim que hem fet un pas endavant important pel bàsquet lleidatà, tant a nivell de base com esperem que a poc aquesta unió de base ens serveixi per fer fites més ambicioses. Les famílies hem fet diverses reunions amb elles, amb el gerent de la base, amb el Carles Cuellar, hem fet diverses reunions i la veritat que estan força satisfets de com avança el tema. Respecte al primer equip, què hem de dir? Objectiu complert a nivell esportiu, estem molt satisfets de com van les coses. Venim, com us deia a la introducció, venim d'on venim d'un juliol força difícil, força complicat en totes les circumstàncies, i trobar-nos ara mateix amb 14 victòries, amb més de 1.100 abonats, que és una molt bona notícia. Trobar-nos l'altre dia al Prat amb 200 persones que van venir a recolzar l'equip, que per nosaltres no us podeu arribar a imaginar per tot el club el que significa això, el trobar-se un cop venim, que repeteixo, d'on venim, trobar que el projecte que vam iniciar tots plegats ple d'il·lusió i que vam dir que fèiem foc nou i començàvem un projecte amb els tots sentits nous, trobar-se recolzat per aquesta gent, per els 1.100 abonats i pels 200 que van venir l'altre dia al Prat, per nosaltres és un motiu que l'equip, la veritat que va quedar després de la victòria, lògicament el guanyar ajuda molt, però després del partit del Prat, la veritat que entrar al vestidor l'equip estava amb una dinàmica, una eufòria continguda. Dit això, objectiu complert, però ara mateix és el moment de generar il·lusió. Per això també us convoquem i volem parlar amb la gent, perquè ha arribat el moment, creiem, un cop assolit virtualment la permanència, ha arribat el moment de fer una crida a aquesta gent, aquest equip, aquest entrenador, aquest cos tècnic, aquest club es mereixen ara mateix sentir-se, després de la bona feina que estan fent, sentir-se recolzats per tota aquella gent lleidatana, gent de l'esport de Lleida, i en concret del bàsquet, que en el seu moment, per circumstàncies diverses, es van apartar una mica del projecte. Creiem que nosaltres, a tots plegats, donem motius suficients per engrescar la gent, per demanar que aquella gent que ha vingut a partits com Estudiantes, partits com a Girona, que va enganxar, que donava goig veure el pavelló amb més de 4.000 persones i recolzant l'equip. Hi ha un ambient que creiem que no es veia a Lleida des de fa molt de temps, i tots sabem de què parlem, no? Doncs creiem que ha arribat el moment de tots plegats fer aquest esforç i recolzar aquest equip, no? Recolzar aquest esport i veure que aquesta gent que està fent aquest esforç impressionant, que estan treballant com estan treballant, que estan generant, perquè més que treball i més que resultats, estan transmetent una sèrie de coses, estan transmetent una sèrie de valors, una companyia, un treball en equip, un sentiment de pertanyença a un projecte i a un territori. Jugadors com Carrera, com Tomàs, com Batgi, ja no parlem de la gent de Lleida, però jugadors com aquests que venen de fora, que no saben ni on està Lleida i que ara mateix estan tan identificats amb el projecte que la veritat que sembla que siguin un lleidatans més. Per això per nosaltres és fonamental. Fonamental perquè, hem de ser sincers, estem parlant d'un primer equip, d'una estructura que estem al 14-15 pressupost de la Lliga. I mireu on som, Mireu on som. I, lògicament, nosaltres, les juntes directives del club, vam decidir, com us vam comentar en el seu moment, al juliol, fer una aposta, fer un projecte ambiciós, fer foc nou, com deia abans, però clar, per això sol no ho farem. Necessitem que tothom s'ho cregui, tothom ho vegi com seu, que vegi un projecte amb el que tothom podem participar de la nostra i que a l'hora que els 1.100 abonats que repetia i els 4.000 persones que va haver 4.100 el dia d'estudiantes, les empreses que estan sumant. Per nosaltres també és molt important el rebre inputs, rebre missatges d'empreses que volen aportar, que volen sumar, que volen estar dintre d'aquest projecte
i que són més necessàries que mai si volem el que tots volem, que és el que realment des del club és l'objectiu número 1, no? Fer un projecte sostenible, un projecte que sigui econòmica i socialment viable, a part, lògicament, de la part esportiva, i que tothom s'ha sentit seu. Jo, quasi bé, després d'aquest resum, estaria més aviat a la vostra disposició per totes aquelles preguntes, perquè crec que avançarem més en preguntes vostres i que puguem atendre qualsevol cosa que vulgueu preguntar. Bernat, bon dia. Bon dia. Has parlat sobretot de generar il·lusió. Et fa por dir la paraula ACB? És a dir, queda molt lluny aquesta possibilitat. No sé si és un somni, una quimera, però vaja, tenint el comportament de l'equip, te fa por pronunciar aquestes paraules? No, por no. Por no ens fa res. Perquè els que estem al capdavant d'aquest projecte, por no en tenim cap. Més aviat som una mica esbojarrats, no por. Tenim una mica esbojarrats, perquè estar al capdavant d'un projecte com aquest comporta uns riscos, però ACB, bueno, parlem a poc, partit a partit, minut a minut. Hem aconseguit l'objectiu número 1, la salvació. Lògicament tots tenim el somni de fer play-off per fi després d'unes quantes temporades que no hem pogut gaudir, anem a poc, i farem el que he dit abans, farem el que vulgui la societat i el que vulgui el territori i el que vulguin les empreses i les institucions de Lleida, que són un factor fonamental. Aquí uns quants de la junta directiva, un entrenador que ho està fent molt bé, espectacularment, una plantilla que ho està fent molt bé, no farem res sols. Ho hem de fer amb tots vosaltres i amb tot el territori. I anirem on vulgui el territori, sempre d'una manera sostenible, sempre d'una manera... Hem d'aprendre, així com d'aprendre de lo bé que es va fer fa anys, que vam tenir una il·lusió molt gran aquí del territori, també hem d'aprendre els errors, no? I llavors hem de ser conscients de que segons què, us he dit abans, estem al pressupost 14 o 15 de la categoria, estem amb 800.000 euros de pressupost aquest any del primer equip, la base va a part. Estem amb aquest pressupost, lògicament, si parlem d'ACB, les quantitats es multipliquen, es multiplicaran tot, hem de generar ingressos, per parlar mateix d'ACB jo crec que és parlar de coses que lògicament hem d'estar preparats, hem d'estar oberts, però ara mateix l'objectiu número 1, més que estar l'EP, estar ACB, és que el projecte sigui viable, que el projecte se consolidi, que generi il·lusió i que tothom se senti seu, que és la part més important. Per nosaltres, repeteixo, el més important per tot el club, tots els estaments del club, des del president fins a l'última persona que treballa al club i socis, és el veure el que vam veure l'altre dia a l'Espai Fruit de Barris Nord, 4.100 persones el dia d'estudiantes. Això és l'important. Sergi. Albert, bon dia. Bon dia. Per tot el que has dit, 14, 15 pressupost de la Lliga, foc nou, plantilla nova, que a finals de febrer ja s'estigui parlant d'una permanència virtual i que ja es puguin obrir nous objectius. No sé si és una grata sorpresa del que us plantejava al principi de temporada voleibolística. Home, no negarem que en cap moment ningú pensàvem que ara mateix estaríem com estem. Si és veritat que d'altres vam fer una reflexió profunda, com us vam comentar al seu moment al juliol, un cop assolit el descens esportiu de l'any passat, que nosaltres teníem clar que si continuàvem i volíem continuar, havia de ser amb l'eport, vam fer va haver una sèrie de condicions que ens van ajudar, però vam fer tot el possible, però alhora també teníem clar que, mira el pressupost que estem parlant, de que havíem de fer un projecte del territori, pel territori, però ambiciós, alhora ambiciós. Gent com Michael Carrera, com Tomàs, està molt bé aquí, però això té un cost que està assumint el club. Lògicament, si volem que aquesta gent continuï amb aquest club, doncs tots plegats hem de ser conscients del que significa això, no? Il·lusionats, contents, moltíssim, satisfets, moltíssim. A partir d'ara, sense cap mena de pressió, perquè ja veieu el que fan els equips que estan a dalt, veieu que estan fitxant i com estan fitxant i què s'estan gastant, clar, per nosaltres competir aquí amb estudiantes, això és un somni. Competir amb el Granada que vindrà dintre d'un mes amb el que està fitxant ara mateix, això és un somni. Llavors, si nosaltres som capaços de fer que tothom aquest somni se'l senti seu, no tenim límits, ens ho hem de creure, Lleida ens ho hem de creure. Xavi. Ja sé que és una utopia, parlar de futur, tots plegats, però realment si això passés al mes de maig, esteu capacitats tant la Junta com el club per assumir una plaça a fer? Te faig la pregunta al revés. Està capacitat Lleida i les empreses de Lleida, les institucions de Lleida, per assumir aquest repte junt amb d'altres? Si la resposta és que sí, nosaltres farem el que vulgui el territori i el que vulgui tothom. Sols no ho farem. Però és que ara parlar d'ACB, Javi, t'ho dic sincerament, crec que no toca, entendre el que vull dir. Perquè el que toca ara mateix és consolidar aquest projecte, perquè la Lliga LEP és una lliga molt xula, una lliga amb jugadors com... És que ara és molt fàcil dir això, no? Però al juliol
parlar de La Fuente, parlar de Cuellar, parlar de Gerard Encuentra, parlar de Miguel González de Rosa, mirem el que deia la gent, mirem les xarxes. Clar, hem passat de juliol a ara amb un equip que sol nosaltres i l'estructura tècnica comandada per Joaquim Prado creiem això, doncs disfrutem del que tinguem, no ens fiquem pressió, anem a poc. Nosaltres anirem on vulgui la societat, on vulgui institucions, on vulgui les empreses i la nostra gent. Nosaltres que necessitem, amb 1.100 abonats no es pot anar a cap lloc. És que és així, necessitem, estem molt orgullosos, molt contents d'haver recuperat aquesta massa social. Sabeu que hem fet esforços, la gent i nosaltres, per recuperar aquesta massa social. Nosaltres creiem que hem de doblar aquesta massa social, però sols no ho farem. L'objectiu, entenem que és acabar la temporada doblant aquest 2007. L'objectiu, quan ens vam presentar a la Junta, vam dir fa 2 anys que volíem ficar 2.500 abonats a barris, a l'espai barris. Anem a treballar-ho. És que venim d'un any molt difícil, tampoc hem d'oblidar d'on venim. Venim d'un any molt complicat on lògicament els abonats que van renovar, que l'any passat van fer l'esforç d'estar amb nosaltres, hem tingut lògicament la consideració i el descompte proporcional. Llavors per nosaltres econòmicament tampoc és un any fàcil. Hem de recuperar-ho. Sí, en aquesta línia 1.100 abonats, clar, són molts respecte a fa un any, que potser eren 500, però són pocs respecte a fa 3 o 4 anys. Us està sorprenent, no sé si decepcionant, que costi tant que la gent es reenganxi? Venim d'on venim, Albert. La gent té por, ha tingut por, venim d'una pandèmia. També hem d'entendre que no és fàcil venir a un espai on hi hagi 2.000 o 3.000 persones. A poc estem recuperant tots plegats teníem por abans de Nadal, abans de festes, com estàvem aquí, aquí al país. Teníem aforos limitats, no havia el tema restauració, la gent no podia venir. Hem d'anar a poc generant confiança, perquè no sols la part nostra com a Força Lleida o com a barris, és la part social, venim d'on venim. Nosaltres estem convençuts que treballant com estem treballant, generant la il·lusió que estem generant, a poc anirem recuperant. I el nostre objectiu, com bé li he dit al Javi abans, és recuperar aquesta massa social, però a poc. David. Sí, a veure si les empreses, una mica la crida que estàs fent ara, responen i s'aglutina aquests recursos que estàs una mica demanant. Si esportivament s'assoleix l'ascens, afrontaríeu la plaça ja aquesta temporada? És que queda molt lluny. Nosaltres, torno a repetir, anirem on tots plegats vulguem anar. Clar que tenim el somni, clar que sí. A veure, guanyar aquí Estudiantes ve el que tenim, estar a 2 partits de poder anar al Wizzing a fer la Copa, doncs clar que ens genera il·lusió. Som persones, som humans, clar que ens genera il·lusió, ens emocionem i vam ser els primers que després de la victòria del Prat ens vam alegrar, ens vam abraçar. Clar que sí, no ens ho passàvem mals moments, també hem de passar algun bon moment. No demanem res, no fiquem pressió a ningú, simplement diem, escolteu, hem fet un camí fins aquí, estem on tots volíem estar, creiem que és un club transparent, on hem fet un consell assessor, estem oberts a que tot aquell que vulgui saber del club en sàpigui, que vulgui ajudar de qualsevol manera, com a soci, lògicament, com a empresa, com a abonat, simplement com a aficionat, estem oberts, escoltem a tothom que ens vol aportar, però t'he dit, il·lusió tota, sols no ho farem. Sí, l'any passat deies que els números no quadraven de cap manera, que era menys que una ruïna. Clar, 800.000 euros són molts euros. Enguany quadren o com està el tema de superàvit, dèficit? Bueno, ens falta per quadrar pressupost, encara ens falta. Creiem que ho assolirem, però de moment encara en falta. Però he dit que és un club on hi ha una sèrie de socis propietaris que sabem que correm uns riscos i que assumim i que sabem que nosaltres paguem les nòmines, perquè aquí a vegades sembla que el normal sigui anormal. Nosaltres paguem les nòmines, complim amb tothom, paguem els proveïdors i som gent seriosa. Som gent de Lleida, som gent seriosa, però, torno a repetir, no farem cap bogeria, no hem fitxat a ningú. Ostres, tenim una plaça lliure? Clar que no. Que tenim el que tenim. Clar que ens faria fet il·lusió fitxar un 12 jugador, clar. Que el Gerard ens ho ha demanat, clar. Que el Joaquín ens ho demana, clar. Però som qui som i estem on som, no? Hem fet un esforç molt gran. El dèficit, sí, però nosaltres paguem cada dia 5, paguem nòmines, paguem lloguers, paguem federació, paguem arbitratges i de moment que jo sàpigui ho estem pagant bastant, estem pagant absolutament tot. I continua havent dèficit.
Clar que n'hi ha dèficit, però el dèficit és amb els socis. I es pot quantificar aquesta part del pressupost? Bueno, ara mateix per cobrir el pressupost falten uns diners, però tampoc són diners, però tampoc té una rellevància important. Xavi. L'oferta que hi ha ara mateix a nivell nacional això és un problema a nivell perquè hi ha massa poc pastís per tants comensals. L'oferta nacional vols dir? Bueno. Empreses, vull dir, no sé si hi ha massa oferta per tan poc. Jo, els demés no sé com ho tindran, no? Bueno, sí que tinc molt bona relació amb la resta de clubs de Lleida, nosaltres amb l'AEM, amb el Llista, amb tothom tenim molt bona relació i sabem que el tema d'empreses és un tema recurrent, no? Que tots tenim la mateixa inquietud, no? Nosaltres tenim una gran sort, tenim un sponsor principal molt important, com IGC Software, amb la família Pi al darrere, que ens donen suport, que com sabeu tenim 2 anys més de contracte amb ells, tenim vora 100 empreses que totes elles estan recolzant, costa, no diem que no, perquè també venim d'on venim. Nosaltres ens nutríem també d'empreses petites, comerços, empreses petites del territori, eix comercial, gent d'aquest tipus. Clar, això ara mateix, aquesta gent ve molt tocada. Llavors, econòmicament, és fotut demanar-los segons quins esforç. Que ens agradaria i creiem que podíem tenir més empreses? Sí. Que en busquem? Sí. Que estem contents de la resposta? També. Però creiem que és una suma... Creiem que nosaltres ja hem fet aquell pas de demostrar que ho podem fer, que som transparents, que no tenim cap problema, com vam fer amb el Consell Assessor, que hi havia les empreses més importants, famílies i abonats, on vam explicar clarament tot el que ens volien. Si no hi ha res a amagar. És un tema de que la gent se sumi i creiem que hi ha empreses suficients al territori que es puguin sumar. Jo no sóc qui per dir Lleida quina oferta ha de tenir i qui no sóc jo. Nosaltres prou feina tenim a casa nostra per dir que el Força és un projecte seriós, ambiciós, però alhora seriós i sostenible. La gent s'escriu a la idea que seria un automòbil territori. La cosa em fa pensar que potser no s'ha involucrat tothom com tu esperaves que s'involucrés en el projecte. No, nosaltres, torno a repetir, sí, clar, és que a vegades perdem la perspectiva de les coses. Nosaltres vam assumir una gestió i una cosa fa 2 anys i, clar, l'any passat té la marinera. Clar, és que hem de saber d'on venim, no? Perquè a vegades quan deia l'Albert, hòstia, 2.000 i pico abonats, clar, és que venim d'on venim i en una situació caòtica, sense públic, sense... pagant televisió perquè la gent pugui veure els partits, lògicament sense empreses. Tots sabem que hi ha empreses importants que segueixen tenint els seus ingressos, els seus beneficis, però la majoria d'empreses no han pogut aportar, no? Hi ha moltes empreses que rebem l'input i el missatge, encara ara, que són temps que costen i que les empreses, lògicament, a part de que també és cert que costa fer patrocinis, no ho negarem, però que venen d'on venen, no? Llavors, clar, amb 1 any i mig, 2, el que nosaltres volem és ficar en valor d'on venim i on som. O sigui, penseu on estàvem fa 1 any i mig, 2 anys, quan vam assolir la presidència i la nova Junta, tot el que ha passat durant aquest any i mig, penseu en tot el que hem tingut de viure i totes les circumstàncies, perquè clar, si ens arriben a dir en altres això, segurament haguéssim fet un altre pensament, no? Perquè clar, és que l'any passat va ser surrealista. I hem començat aquesta temporada sense plaça esportiva, lluitant per recuperar-la, generant il·lusió, fent un projecte de territori, fent un projecte de gent de Lleida, on la base ha de ser gent ferma, gent de la terra, amb el CB Lleida, amb l'Alpicat com a equip vinculat, amb un d'empreses, crec que estem ara al voltant de les 115, 120 empreses estan al projecte, 1.100 abonats, l'altre dia 4.100 persones, valorem-ho. No dic que la gent, no formem queixa, venim d'on venim, que volem més, clar que sí, que sols no ho farem, que tal com estem ara no farem el que tots volem fer, que és, mirem cap a dalt, sí, clar que ho volem fer, som ambiciosos, però no farem cap bogeria. Xavi. Com veus el que està succeint a Lleida Esportiu, que fa 3-4 anys ens volien comprar? Qui ens volien comprar? Prou feina tinc a casa meva ara mateix, prou feina tenim a casa nostra com per ficar-me a un altre, desitjar la millor de les sorts a tots els clubs del territori, la millor de les sorts, tenen tothom, tot el nostre recolzament. Nosaltres no ens fiquem a casa dels altres, l'únic que demanem respecte, això sí que ho demanem a tothom, creiem que el tenim, no volem crear cap mena de conflicte, al revés,
he dit, des d'un principi em dic que som un club obert a tothom, nosaltres tinc molt bona relació amb tothom, no tinc el plaer encara de conèixer el president o propietari, no sé com, perdoneu-me, però ja em disculpareu, però ara mateix no sé com anomenar, no? Però no tinc el plaer encara, però nosaltres oberts a col·laborar amb tothom, perquè el primer de tot som gent de Lleida, el club som gent de Lleida, empresaris de Lleida i que volem el millor per Lleida i per l'esport lleidatà, i sempre ens trobaran aquí. Albert, has insistit en la idea, has insistit en els números, que són 800.000 euros els que teniu aquesta temporada, una quantitat gruixuda, que para tenir una quantitat en la qual estem vivint. Com es cobreix el pressupost? Doncs... És un miracle poder cobrir el pressupost de 800.000 euros? Esperem poder cobrir-lo. No en negarem, hi ha part d'institucions, són públiques, tenim la subvenció de Paeria i Diputació, tenim l'esponsor principal, tenim una sèrie d'empreses, tenim abonats. Si fem 5 o 6 partits barris ple com l'altre dia d'Estudiantes, tranquil que el cobrirem. Si no ho cobrireu, podem arribar, no? Clar, a veure, jo l'única pregunta que faig és quin altre projecte hi ha a Lleida on vinguin 4.100 persones pagant, vinguin 4.100 persones, disfrutin, gaudeixen d'un espectacle que el que oferim, 2 hores i mitja. Si és cert que nosaltres hem tingut un inconvenient i demanem disculpes perquè no és culpa nostra, és culpa de les circumstàncies, que és jugar en diumenge, no en divendres. Nosaltres som plenament conscients que el nostre horari és divendres a les 9, però clar, les circumstàncies, perquè aquesta és una altra. El Covid encara tenim el Covid, sempre que hàgim oblidat, encara estem amb el Covid, encara hem de fer testos, encara hem d'estar preocupats que el pobre Joaquín i el pobre Marc Ferraz, el fisio, estan acollonits cada dia 72 hores abans del partit a veure quants positius. Clar, vull dir que estem en circumstàncies molt especials, no? Però, bueno, nosaltres creiem ara mateix, sense treure-li mèrit a ningú, ni voler comparar-nos a ningú, que som un projecte prou sòlid, prou important, prou obert al territori perquè la gent se sumi amb ell. I estem convençuts, si no estaríem aquí, no som rucs, no estem convençuts, no tenim cap altre afany que el sumar i que la gent es trobi orgullosa. Mireu, quan ven aquí els júniors, els cadets nostres o del CB Lleida i ven aquí a veure els partits i els fa il·lusió quan veuen nois que estan entrenant. Nosaltres veure júniors a la dinàmica del primer equip, o veure el Rubín de Celis o l'Adrián, el Rubín de Celis, l'Àlex, el petit, veure entrenant dinàmica del primer equip, veure aquesta gent de Lleida amb 2 o 3 anys, que és el nostre somni. A CB, sí, però com? Amb aquesta gent. Sí, en aquesta línia, el que comentava abans el Dani, serem el que el territori vulgui. Aquesta frase els antics gestors de Lleida Esportiu l'hem escoltat, a l'Enric de Gista l'hem escoltat, al Carles de l'EAM l'hem escoltat. Tots feu la mateixa demanda, hi ha projectes, l'Eport, Hockey Lliga, Liga Reto, però tots feu la mateixa demanda. El problema potser és que l'esport, pel que sigui, no acaba de tirar al territori. Teniu aquesta sensació? Jo no crec que sigui així, o no creiem que sigui així, perquè nosaltres tenim vora 500 nanos a la base, tenim una sèrie de famílies, nosaltres, com bé sabeu, nosaltres els nostres nans de la base entren gratis al pavelló, les famílies entren gratis al pavelló i veiem l'acceptació, veiem que la gent té ganes. Nosaltres érem conscients i per això vam fer el pas que vam fer de que faltava tornar a generar il·lusió, però repeteixo, no vull ser pesat ni reiteratiu, venim d'on venim. És que venim d'on venim. És que clar, és que teníem un club com el teníem, vam tenir una situació pandèmica com vam tenir, teníem el nivell d'empreses que teníem, és que venim d'on venim i amb un any dificilíssim, complicadíssim, és que ningú dona un duro per nosaltres. Estàvem a plata, estàvem en un any sense abonats, clar, mireu on som ara. Fiquem-li en valor, que nosaltres estem convençuts, i torno a repetir el que deia el Xavi abans, no volem menysprear ningú ni menys valorar a cap altre projecte del territori, Déu ens guard. Al revés, valorem l'esforç perquè sabem en primera persona el que costa i el complicat que és l'estar contínuament picant pedra. Però nosaltres ara mateix creiem que som aquell projecte de l'esport lleidatà que pot aglutinar més massa social i que pot aglutinar aquell impàs de dir, vinga va, ja som aquí i Lleida ha demostrat, perquè clar, dius Albert, dius Lleida, ja ho ha demostrat, Lleida ha estat a CB, no? Lleida va tenir recolzament de moltes empreses, no? Bueno, aprenem d'allò, corregim errors i aprenem tots plegats d'allò. Això està de ple. Bueno, anem a intentar. Nosaltres les ganes les tenim. Que volem fer? Sí. Sols no ho farem. Albert, permetem dues preguntes. Primera, acabes de dir que
fos un projecte d'ACB amb gent de Lleida. Jo t'he dit, és possible això, primera. I segona, la bona campanya que esteu fent, no dic por, però pot possibilitar que hi hagi clubs interessats en emportar-se jugadors i tècnics. Teniu por d'això? Por no. Som realistes, sí. Per això t'he dit el que t'he dit, m'esperava la pregunta, perquè per això t'he dit que el pressupost 14 o 15 de categoria. Mireu, que Michael Carrera estigui aquí, a part de perquè, com li dic jo, se n'enriu, me diu, però si no me diga eso, està boig, perquè està aquí a Lleida, és perquè... Mira, ell va fer una cosa que mai l'oblidaré i sempre valoraré. Per mi, Michael Carrera és més que un jugador. Quan vam acabar l'any passat de Melilla, crec que us ho vaig comentar, crec. Però sí, estamos en plata en oro y el año que viene, si usted quiere, continuaré. I per exemple, un altre que em diu el que vull sentir. No, és que ho deia en sèrio. Aquest home ara l'altre dia va sortir a la premsa. Aquest home fa poc ha rebutjat ofertes. Sí, és cert, també és cert que aquí a Lleida cuidem bé la gent, no sols és qüestió de diners, sabem cuidar bé la gent, però aquest home ha rebutjat ofertes que tripliquen o quadripliquen el que està guanyant aquí i ni s'ho ha pensat ni ha dubtat. També és cert que ell té el somni de jugar a Espanya, no? Però és així. Tomàs, indudablement són jugadors que és un jugador d'un perfil alt, ha vingut aquí i estan molt còmodes. Per mantenir això, mireu el pressupost de Granada, mireu el pressupost d'Alacant, de Corunya i d'altres equips, Guipúzcoa, pràcticament estem doblant el que estem fent nosaltres. Per tant, això vol dir, si nosaltres tots plegats volem l'any que ve tenir un projecte on algun d'aquests jugadors pugui continuar amb unes condicions normals de mercat, això significarà un esforç per part de tot. No és fàcil. Gent de Lleida, sí. Qui anava a dir-nos a nosaltres o a altres o a la gent que David Cuellar faria el que va fer l'altre dia a Palència, no? I el m'ha dit que té això, però no perquè, sinó la implicació, l'esforç, com va jugar, el que transmet al vestidor, que l'Albert Lafuente sigui capità. Bueno, aquest nano està en altres, tant ell com el David, des de minis o preminis. Clar que es pot. Nosaltres tenim unes generacions enrere, per baix, per la part de baix, tenim uns cadets, un júnior, un infantil, que clarament tothom ens diu que pot haver algun jugador. Per què no? Donem-li l'oportunitat. Escolta'm, no ficaré noms, però aquí hi ha hagut jugadors que per què no poden ser un Cuellar o un Lafuente i no ser un... no diré noms. Intentem-ho, com a mínim intentem-ho. Nosaltres estem rebent les subvencions públiques d'administracions públiques del territori, revertim alguna cosa amb això, no? Amb la base, amb nanos d'aquí. Lògicament, a veure, sense Carrera, sense Batgi, sense Miguel, sense Marc, no ho faríem. Però bueno, si aquesta gent sent protegida i sent en un bon ambient i són capaços tots plegats de generar confiança, perquè clar, ara tot és molt bonic. Ara el Gerard Encuentra és el millor entrenador i bueno, l'any que ve s'ho rifaran a ACB. Però si aquests 4 o 5 partits que tu m'ha dit impressionant, que hem guanyat d'un, haguéssim perdut d'un, si en comptes de 14 en portéssim 6, jo estaria igual, estaria dient el mateix. Creieu-me que estaria en el mateix. Però segurament aquest bon rotllo i tot això, i la Lleida... Bueno, tots sabem com funciona aquest això, no? Si no entra la pilota, tots sabem com funciona. Llavors, sentem-nos, posem en valor on estem, valorem el que hem fet fins ara, amb qui hem fet això, amb quins diners, i qui ha sigut capaç de generar aquesta il·lusió, i l'únic que et demano que aquesta gent, no jo o la Junta, no, el club i aquesta gent que està a la pista, aquesta gent es mereix un reconeixement i es mereix un suport. I tots plegats hem de crear aquesta corrent d'opinió perquè aquesta gent vegi recompensar el seu esforç. Perquè l'altre dia, el que dèiem de Carrera, el Tomàs, l'altre dia, quan van veure aquelles 200 persones al Prat, se van emocionar. Hòstia, sembla un tio que ara se'n va a Argentina a jugar contra Argentina allà a la selva, que deia... Hòstia, però el tio es va emocionar. El dia d'Estudiantes, perquè el dia de Girona era diferent. Permeteu-me, jo diferencio molt l'ambient de Girona a l'ambient d'Estudiantes. Jo me quedo amb l'ambient d'Estudiantes. Per mi allò era ambient de bàsquet. Cadascú té la seva opinió de respecte. Allò, quant temps feia que no disfrutàvem? El Tomàs ho deia, Estònia en Bilbao. Vull dir que si volem som capaços de fer-ho. Fem-ho. Nosaltres estem disposats a ajudar, a col·laborar i fer el que té, un projecte sòlid que ens permeti. Nosaltres ja som conscients de que no serà fàcil i si convé fer esforços hem demostrat que els fem i els farem, però torno a repetir, sols no. Nosaltres veiem que hi ha un recolzament, que hi ha una massa social, que hi ha
Clar que ho volem, clar que volem. L'any que ve ens agradaria tenir el 75% d'aquesta plantilla, clar, que serà molt difícil, indudablement. Que ho intentarem fins a extenuació, que lluitarem amb totes les armes que tinguem, sí. Però no és el mateix anar ara com els russos, no? No és el mateix anar amb un tanc de puta mare que jo aniré amb la pistola d'aigua, no és el mateix, no? Doncs, bueno, és el mateix. Si tenim les armes, si tenim la capacitat i creiem que som capaços de fer-ho, ho farem i lluitarem fins al final. Alguna més? Ara potser donar la bestiesa, però heu iniciat converses amb algun jugador? D'altres, des que estem a la Junta, jo a president, cada any al gener ens reunim amb tots els jugadors de la primera plantilla, primer per saber com estan, tot el tema, com veuen el club, aprens, no?, de gent que ha estat a altres categories, altres lligues, aprens de com veuen la nostra logística, la nostra dinàmica, i si és cert que nosaltres hem manifestat l'interès sense ser res seriós, per manifestar l'interès per començar a parlar del tema, no? Nosaltres sí que és veritat, i amb el Joaquín sempre hem fet el mateix, l'any passat no vam poder, que fins que no estem salvats matemàticament o virtualment no començar a anar més seriosament al tema, però sí és cert que hem tingut converses informals amb diversos jugadors, sí. I amb el Barça, la idea és continuar amb aquesta col·laboració? Estan encantats. Ells estan encantats amb el Josep Cubells, la conversa són pràcticament setmanals, amb la part esportiva Joaquín i jo parlem cada 2 o 3 setmanes i estan encantats. La intenció és seguir col·laborant amb ells i intentar tenir aquests jugadors que, com el Batgi, com el Juani, com el Brancús, ja ha arribat al seu moment, jugadors que per nosaltres són jugadors referents i diferencials. El Juani el podem començar a disfrutar ara, gaudir ara. Té un fitxatge, l'altre dia s'han rient de mi, de què cabrón, perquè ja tenéis 2 fichajes, coño, Shaq que hasta ahora parecía, no entendrà aquesta frase, ja vos ho puc dir, no és jugador, i Juani que estava sin pasaporte, coño, tinc 2 tios de puta mare, i ho dic seriosament. Ara mateix jo crec que els reforços de Juan i Shaq són reforços que ja s'ha demostrat el València i Prat, ja s'ha demostrat el joc interior com ha canviat, no soc tècnic, però ha canviat d'una manera substancial. Pots aclarir quins jugadors són els que heu ofert? No, ha sigut informal. Ara mateix en contracte tenim el Gerard, tenim el Tomàs i tenim l'Albert. Tota la resta no té contracte ningú, parlem, pràcticament són tots. Miguel González és del Baskonia, no podem parlar amb ell. Batgi i Juani són del Barça, poc podem parlar. Ja estan fets els números. Parlant del tècnic, hi ha una bogeria com has apostat per ell, aquesta setmana a Rou. T'ha sorprès, tu també? No. Amb el resultat sí, però la manera de treballar no. Jo el Gerard i jo ens coneixem de fa uns quants anys, quan el meu fill era premini. I saps aquella mirada, aquella cosa, hi ha gent que té, que ho té, no em preguntis per què, ho té, ho tenia claríssim, o sigui, ho tenien claríssim. Naturalment el guanyar ajuda molt, però a mi no, o sigui, ho tenia claríssim, i l'aposta hagués sigut, a veure, si hagués sigut un 0-14 no, però que l'aposta era ell i era construir un projecte amb ell i amb la gent de Lleida, perquè diguem el Gerard, però donem-li valor també al Marc Díaz, donem valor al Jordi Ribas, que ha sigut un grandiós fitxatge, jo diria que els millors fitxatges que hem fet ha sigut el Jordi Ribas, a l'Adrián, al David Moya, o sigui, hi ha una sèrie de gent treballant amb Marc Ferraz, hi ha una sèrie de gent treballant amb aquest staff, jo no havia vist mai aquesta química que veig aquest any. Arribar al despatx i no havia vist mai. Treballem matí i tarda, no dic que no treballessin els altres, enteneu molt bé que voldria ser molt educat i molt pulcre perquè amb tots han sigut treballadors, però jo l'ambició que es denota, el treball continu que es veu amb aquest cos tècnic, hi ha molt bon rotllo, i la plantilla igual, és que no hi ha egos, no hi ha noms, però sol cal veure jugadors aquí i fora d'aquí que feien l'any passat i que estan fent aquest any, i no dic sol anotar, dic els passar, el saludar, el donar la mà. Aquí sí que m'agradaria ficar en valor la figura de Shaquille Clear. Crec que això el Joaquín i jo vam insistir molt, Gerard no el coneixia, però el Joaquín i jo vam insistir molt a nivell personal perquè érem conscients que ficàvem un capità in pectore, ficàvem, o sigui, jugadors com Carrera, com Tomàs, com Batgi,
respecten més que a mi. És que és així. És que és un respecte i perquè és una bona gent i un tio amb experiència. I això són a vegades químiques, connexions, casualitats. Bueno, també, no negaré. Hi ha el factor sort, el factor... No negarem, és que a veure, no són medalletes ni meues ni ningú. Hi ha molts factors que s'han unit, perquè bueno, tens un Rosa, tens un Miguel, tens el Juani en el seu moment. Ostres, que el Barça ens obliga, recordaré, ens obliga a fer hòstia, millor va ser que Juani, on ja va ser ara amb aquesta capacitat? Tomàs, igual. Bueno, una sèrie de components que la veritat que estem molt satisfets i que sí és veritat que el que ha dit Albert abans que ens servirà perquè l'any que ve a millor econòmicament no podem competir, però bueno, a millor algun jugador que sap que guanyarà 5.000 euros més, ell ha dit Palència, però diem Palència, 5.000 euros més, però a millor s'espera que un anyet més, diu, hòstia, espera, que aquesta gent igual fa la cosa xula, no? Igual sona la flauta, aquesta gent ho fa bé. Igual si me quedo aquí, doncs l'any que ve igual somiem i fem un playoff per pujar, igual ho pugem, perquè sí és veritat que nosaltres si volem consolidar el projecte i encara que no pugem aquest any, la nostra idea és fer un projecte sòlid per estar allà, per quan tots creiem que arriba el moment, foli, que anem, això sí. Perquè quan va, ja sé. El pressupost, els amics de Manresa, el Pep sobretot, que és d'allà, estan 3 milions i mig, 3 milions i mig. Sí és cert que ara mateix no hi ha el cànon ACB que abans se pagava de cop, que es paguen 400.000 euros, però bueno, això és fer volar coloms el mateix. És que és fer volar coloms. Clar, que el somni cal que el tenim. No dir el somni humit perquè la moda ens emprenya a mi, però sí és veritat que és un somni. Clar que és un somni. Però toquem de peus a terra. Consolidant el projecte, donant-li valor al que estem fent, de veritat us ho dic, que a vegades nosaltres mateixos no li donem valor al que fem. Ven gent de fora, no interpreteu malament, no dic per cap altre club de fora d'aquí, però ven gent de fora i sembla que valora més el que nosaltres mateixos. Hòstia, és que estem fent una cosa, abans de 800.000 euros, vosaltres sabeu l'esforç que és pagar cada dia 5 les nòmines, complir amb tothom. És que és increïble i ho veiem normal. No diré noms, no hi ha que anar molt lluny d'aquí, que l'any passat, amb tot el que va bé, vam ser dels pocs clubs que vam complir amb tota la Federació Espanyola de Baloncesto. Per això em queixava quan m'he queixat, hòstia, hem pagat, hem complert amb tot. Sí, hem baixat, és veritat, hem complert amb tot. Collons, premieu els que paguem i els que complim amb tots i penalitzeu aquells que potser esportivament han guanyat l'últim partit, però deuen un munt de calés, ja que es demostra. Doncs valorem, fiquem en valor això. Siguem conscients, no som herois, però som gent que som seriosa i gent que volem fer el que podem fer. Perquè si no tancarem. Tampoc es tremolarà la mà, també us ho dic, tampoc es tremolaria la mà. Si nosaltres veiem els propietaris, la Junta, qui sigui, veiem, hòstia, on vas? Aquest dèficit és inassumible, perquè nosaltres aquí no hi ha cap mecenes. Som gent molt normal, gent treballadora, gent que tenim en les nostres famílies i gent que volem apostar pel territori i per un projecte xulo, de veritat. Però tampoc estem bojos. Per això, somni molt bé, però amb coneixement. Tocant de peus a terra, però somiant, perquè al final ets ambiciós, el club és ambiciós, l'ACB està allí, encara que no en vulgui parlar, i els drets d'ACB també estan allí. Aquesta ciutat té uns drets d'ACB. Heu parlat en aquest sentit amb Ajuntament, Diputació, Ferran Vidal? No. Nosaltres sí és cert que nosaltres us ho vam dir també quan vam presentar la nova Junta, nosaltres volíem fer un reconeixement perquè, a veure, tot té un germe, tot té un origen, tot té d'on ve, no? I aquesta gent se mereixen, és així, clar, tots aquells que van començar amb el projecte, Maristes, perquè jo vaig començar a Maristes, però de Maristes fins dalt, es mereixen, hi ha una sèrie de gent que es mereix un reconeixement que farem, que volem fer. Drets, no ho sé, no hem parlat. I són, seri, són? Sí, però sí, són. Bueno, parlem-hi. Nosaltres ara mateix no pensem en l'ACB, no ens hem d'enganyar. Parlem en consolidar el projecte, en recuperar massa social, en recuperar empreses i sentar-nos. Ojalà venir el problema sigui, l'altre dia feia cachondeo amb el Ferran, amb l'Aril, li deia, Ferran, que organitzarem el Final Four, de l'ascens. Ni no riguis, que l'organitzarem, que aquests bojos, aquests cabrons ens faran, fins a última hora ens faran gaudir de la festa. Però bueno, això és fer broma. Nosaltres anem a poc, partit a partit, sense cap mena de pressió. A diferència dels altres equips que estaran lluitant pel playoff, tots tenen pressió, perquè clar, fitxar segons què i tenir segons quins pressupostos és molt bonic, però també comporta una pressió. Nosaltres aquesta pressió no la tenim, disfrutem, és un joc alegre, és un joc amb jugadors que donen un espectacle, un entrenador que és d'aquí, un cos tècnic que són d'aquí, vinga va, disfrutem-ho.